El 2007 es va renunciar a 335 herències. El 2013 varen ser 883. És a dir, gairebé s'ha triplicat el nombre d'herències que no s'accepten. El motiu fonamental sovint és els deutes que estaven inclosos en el cabal relicte deixat pel difunt, que fa que l'hereu no vulgui assumir aquest deute perquè suposa tenir que fer front des de llavors en el seu patrimoni. També juguen un paper important els impostos que s'han de pagar si l'hereu no és el fill o net, o si el fill o net no té la residència fiscal a Espanya. Hermanos que se han quedado viviendo aquí en Baleares pueden aplicar la normativa balear y pagar solo el 1% como máximo. Sin embargo, la hija, que a lo mejor no le apetecía, pero que se ha tenido que ir a buscar la vida a Londres, a esta hija le van a cobrar, le pueden cobrar hasta el 34% porque no puede aplicar la normativa balear. Els experts adverteixen que el més probable és que l'impost de successions s'incrementi a Balears l'any que ve. Això ha provocat un augment de les donacions en vida. Se trata fiscalmente como una herencia y el hijo es como si heredara ahora de su padre, como si el padre muriera ahora y puede pagar el 1%. La tendència de renúncia a herències no només s'ha produït a Balears, sinó també a la resta d'Espanya. Quan una herència no és acceptada, passa a mans de l'Estat. Els béns es divideixen en tres parts. Un terç es destina a una ONG del municipi on residia la persona que ha mort. Un altre terç a una ONG de la província on vivia. I la resta passa a mans de l'Estat a benefici de l'inventari.